Per cert, saps què m'he trobat abans? Estava mirant fotos i m'he trobat un vídeo de quan era peque de... Bueno, de fet, tu també surts, perquè era la classe de quan feien P5 o així de... Tu recordes un dia que jo vaig sortir a cantar davant de tota la classe? No, no, un que... Que la profe va demanar un voluntari i jo així perquè sí em vaig oferir com a voluntària. Si sempre que miràvem el vídeo, juntes rèiem molt. Sí, que t'he cantat fatal. Vaig sortir davant de tota la classe perquè em donava la gana i tothom es va riure de mi la meva cara, però a mi em va ser completament igual perquè jo m'ho vaig passar la mar de bé cantant com si fos aquí la Beyoncé. Bueno, això és perquè vegis com he canviat. O sigui, tu em veus ara a mi sortint davant de tota la classe a cantar la cançó de oh, no tinc por, com quan tenia 5 anys. No, no, ni que em pagui, no faig això. És com que a mesura que vaig creixent, les meves inseguretats van creixent a mi, no hi ha manera, o almenys jo no la sé, de parar-ho. I en algun moment vaig deixar de ser una nena que no li importava gens el que pensaven d'ella, que feia el que li donava la gana, i m'he anat convertint en aquest seguit d'inseguretats que sóc ara, que no puc ni vestir-me sense plantejar-me el que pensaran els altres de mi. Uai, perdó per estar-te aquí fotent la xapa, però és que si em poso a parlar d'això no hi ha qui em pari. A veure, t'ho estic explicant com si fos superdur. I com si jo ho patís molt, però és més que estic cansada, sí, si ja ets cansada de... Jo què sé, d'anar a una festa i que tothom s'estigui passant superbé i tothom estigui ballant i jo estic a part de tot un raconet perquè em fa vergonya ballar. O de la classe no dir alguna cosa per por que estigui malament i ho digui una altra persona i morir-me de ràbia. O una cosa tan senzilla com no tallar-me el cabell per la por que em critiquin. És que... És que ja no sé què fer. Ja. Noé, no, ara que em dius això, com que la gent que confia en mi, per mi, és una mica més de pressió. T'ho juro, t'agraeixo molt que m'ho diguis i en part m'animeu una mica. Però com que algú confia en mi, tinc la sensació que el puc decepcionar i és una mica pitjor. Però en sèrio, gràcies, gràcies. No, ja. No, això jo sóc com el tema de l'autoestima, saps? Que per molt que la gent em digui que sí que sóc guapa, que sí que em queda allò, que sí que em queda això, doncs no m'ho acabo de creure, no m'ho acabo d'interioritzar i al cap i a la fi quan em miro al mirall no m'agrado, jo m'ho dic a mi mateixa i és com algú que no sé com canviar ja. Bueno, en resum, que vull tornar a ser com aquella nena que era quan tenia 5 anys. Hola Marta, sóc l'Ona i t'escric des dels Estats Units perquè, com suposo que recordes, estic passant el curs allà. Ahir la meva mare em va explicar el que li ha passat a l'Arnau. Espero que es recuperi aviat i em sap molt greu no estar aquí per fer-te companyia en aquest moment. He estat pensant molt en com de bé ens ho vam arribar a passar i la veritat és que em sap molt greu que per culpa d'aquell malentès ja no siguem amigues. Ja fa temps que penso que et trobo a faltar. Però ara, per culpa de l'accident, m'han adonat que sí, que realment et trobo moltíssim a faltar. I em sap molt greu que hagi hagut de passar això per poder-me n'adonar. Moltes vegades, fins que no ens trobem en una mala situació, no ens n'adonem d'allò que hem deixat escapar. I la veritat és que m'arrepenteixo molt de no haver-te escrit abans, ja que jo ja sabia que et trobava a faltar. M'agradaria que poguéssim oblidar el que va passar i tornar a ser amigues com abans. Seguir passant-nos-ho tan bé, seguir fent de les nostres i poder-nos acompanyar en els mals moments. Aquí, als Estats Units, tot és molt diferent. La majoria de coses m'agraden bastant, però n'hi ha altres que no tant. No tot és fàcil. Al principi em va costar fer amics. Ara ja en tinc, però em vaig sentir molt sola. I a més, tot era nou. No en tenia res a classe. I vaig trobar a faltar una persona com tu, que m'acompanyés a classe, que m'ajudés i que li pogués explicar els meus problemes. A la família són 3 fills. Em porto bastant bé amb tothom, però al fill gran no li caic gaire bé. Espero que l'Arnau es vagi recuperant durant els dies i espero que a part d'això estigueu tots bé. Molts records als teus pares i a l'Arnau. Ona, 15/5/2021. Aviam, digue'm què ha passat. No ho sé. Llavors, què fas aquí? No ho sé. A veure, comencem des del principi. El principi és que jo era la millor.
Tenia fans i clubs de fans que em venien a veure quan anava de viatge i em portaven cartes, menjar, dibuixos. Jo penjava fotos a Instagram, tuits a Twitter i vídeos a YouTube i la gent els mirava i em feien guanyar diners. Però un dia vaig llegir un comentari que no em va agradar gens i vaig intentar defensar-me, tot i que sabia que aquella persona tenia raó. La persona que ho va escriure era una antiga dona de fer feines que jo havia despedit perquè va entrar al meu estudi, cosa que li tenia prohibit. I el comentari deia que jo era una falsa, que no era qui deia ser i que era una delinqüent. Alguna gent va començar a sospitar de mi, així que el proper vídeo que vaig penjar vaig dir que ningú li fes cas, que era una simple hater que em tenia enveja i que no tenia res a amagar. L'ambient es va relaxar. Bé, no? Fins. Ah. Dues setmanes després, on la suposada hater va filtrar unes converses on es veia que jo l'amenaçava a anar a casa seva si tornava a dir alguna cosa d'aquell estil sobre mi. La gent se'm va començar a tirar a sobre, dient que confessés el que havia fet, que era una mala persona i que això no es feia a l'altra gent. Així que no se'm va acudir res més que donar una altra excusa. I aquesta vegada vaig dir que m'havien hackejat el compte. Que jo no tenia ni idea que aquestes converses existien, que no sabia l'usuari d'aquesta persona, així que vaig obrir-me un compte nou perquè semblés més real. Però no tothom s'ho va creure. Uns dies després, tothom li estava preguntant a aquesta noia de què em coneixia, quin era el seu vincle amb mi i com havia arribat a dir totes aquestes coses sobre mi. I ella va explicar la història. Llavors, a partir d'allà, van començar a sortir conspiracions sobre què tenia jo al meu estudi. Hi havia gent que deia que tenia droga, que tenia un laboratori secret, que hi havia cadàvers. Llavors, quan l'ambient ja estava prou carregat, aquesta noia va voler penjar un tuit on deia que exactament 57 persones havien encertat que hi havia dintre el meu estudi. Llavors allà la gent va anar descontrolada. Jo, per defensar-me, vaig penjar unes històries a Instagram dient que no hi havia res al meu estudi, que no s'havien de preocupar per res, que simplement no m'agradava que em toquessin les meves coses perquè jo tenia el meu propi ordre. A partir d'allà es van començar a crear comptes d'odi cap a mi, perquè ningú em va creure. Els seguidors baixaven de 100 en 100, la gent deixava de mirar els meus vídeos i vaig deixar de ser tan famosa. Un dia, cansada de tot, vaig voler penjar una foto del meu estudi perquè veiessin que no hi havia res a amagar. Però es va veure en una cantonada que hi havia el que semblava una corda i allà em van pillar. He intentat començar una altra vida, m'he intentat canviar el nom, m'he borrat totes les comptes que tenia i tots els comentaris de tot arreu, però encara hi ha gent que em reconeix pel carrer i m'insulta. I aquí estic. I què hi havia al teu estudi, exactament? Això no t'ho puc dir. Vostès, que un nen mai podria ser president i que si s'escull a un nen de 14 anys i llicenciat en economia per president, ja m'agradaria veure-la vostè manant davant d'un país. Jo assumeixo totes les responsabilitats dels Estats Units, de tots i cada un dels estats que formen el nostre país. I que ara vingui vostè a criticar que on l'única cosa que ha aconseguit és ser un periodista al qui li agrada criticar sense saber res, doncs segueixi sense cap problema. Si així aporta diners i menjar a la seva família, no tinc cap problema. Ah, i gràcies per l'entrevista. Papa. Sé que hace tiempo que no paso por aquí, pero ahora que todo se ha acabado quería hacerlo. Sé todo lo que escondías. Cuando tú te fuiste, todo el mundo pensó que era por causas naturales. Un infarto, decía. Pero yo nunca me lo creí. Nunca.
Tú siempre me decías que tenía que seguir mi instinto y eso hice. Cuando mamá y yo nos mudamos, pensé que todo se había acabado, que ya no podía saber la verdad. Pero al final, aquí es donde he descubierto todos tus secretos. Todos. Y una parte de mí se siente culpable de que ya no estés aquí con nosotros. Porque en todos esos secretos yo estoy involucrada. En todos. Todo lo que hiciste fue por mí y por mamá. Mamá no sabe nada aún. No me atrevo a contárselo. Pero lo haré. Algún día lo haré porque merece saberlo. Si estuvieras aquí a mi lado, no me reconocerías. Ya no soy esa niña débil, vulnerable y niña de papá. O eso creo que ven ahora, porque ahora me ven como una chica valiente, con carácter fuerte y que quería buscar venganza. Pues que en el fondo sigo siendo la misma de siempre, papá. La misma. Y ahora estoy muerta de miedo. Muerta de miedo. Para llegar a saber la verdad sobre quién eras tú y quién era yo, realmente he hecho cosas de las que no me siento nada orgullosa. Pero tampoco me arrepiento. Porque ahora estaré una temporada en un centro de menores. Pero estaré tranquila. Y aparte tengo dos amigos conmigo. Ellos, papá, nunca me han dejado sola y siempre me han ayudado en todo esto. Antes de irme, quería que supieras que sé que lo que hiciste fue por mamá y sobre todo por mí. Sé que si hubiera habido otra opción mejor, la hubieras preferido, pero no la había. Por eso no pienso que seas una mala persona, papá. Y nunca lo pensaré. Y estate tranquilo, ¿vale? Yo estaré bien. O eso espero. Te prometo que cuando salga de ese centro, lo primero que haré será ir a visitarte aquí. Te lo prometo. Te quiero, papá. Te quiero mucho. Tengo que irme. Quins records que em venen quan miro aquesta foto. Vos que va ser tan divertit que me'n recordo que estàvem intentant pintar la casa de color blau o verd, era? Bueno, no ho sé, però al final hem acabat tots pintats de pintura, mare meva. Bueno, ara ja fa temps des de que ens ho vas deixar, però no sé, encara necessito treure'm de dins un pes que me necessito dir. I bueno, vaig a dir-ho perquè necessito dir-ho. Aviam, quan jo vaig arribar a casa teva, tu i jo, doncs, aviam, sincerament, no parlàvem gaire, saps? No sé, tampoc teníem gaires ocasions per fer-ho. Però era com que tampoc estàvem molts moments junts, llavors pues, tampoc podíem parlar. O sigui, sí, però no parlàvem gaire. I, bueno, mica en mica que anava passant el temps i mica en mica que passava més moments junts, no sé, sentia com que cada cop estàvem més units, com si cada cop connectéssim d'alguna manera més. I és que aviam, tu, o sigui, m'has canviat completament cap a millor, eh? O sigui, tu m'has fet veure la vida d'una manera com més emocionant, saps? Com més divertida, i també m'has fet entendre que s'ha d'aprofitar al màxim i fer que quedis millor en cada moment. També m'has fet veure que
si tu vols aconseguir una cosa, t'hi has d'esforçar al màxim, perquè potser si no ho fas, t'estàs deixant córrer una oportunitat que potser val molt la pena i que fa molt temps que estàs esperant. I que, aviam que si falles, doncs que tampoc passa res, però t'esforçaràs igualment, saps? I també m'has fet entendre que a tothom se li ha de donar una oportunitat per conèixer-la, perquè potser, si no ho fas, t'estàs perdent l'oportunitat de conèixer una persona que potser us fareu grans amics o passareu molt moment junts, o sí, que sereu com molt propers i estareu bastant units. I, Avi, tu per mi sempre seràs aquesta persona tan genial que ha valgut tant la pena conèixer. Que gràcies per tot, o sigui, gràcies per tot. I, aviam, jo no t'acordo amb el record trist, al contrari, el recordo amb un somriu, amb la felicitat que tu em vas provocar. Hola. Sóc la Sara, un altre cop. I vinc aquí per dir-vos que cada dia que passa me n'adono més. Me n'adono que quan més sol estic, menys mal faig a les persones. I això pot ser bo. Però ara el que més vull és veure-us, abraçar-vos i demanar-vos perdó, perquè jo ho vaig fer mal. Jo ho vaig fer mal a les persones que més estimava. Al meu pare, al meu germà, a la meva mare. Però no vull res més. No vull res més. Ara, per més que camino, no veig a ningú. I per més que crido, ningú em contesta. Només sento animals. I amb l'únic que penso és amb que us vull demanar perdó. Per tot. Per tot el que us vaig fer. És l'únic que vull. I jo ja he fet la meva part. Please don't go and take this personal. I know that you mean well. Put your feet up, stay a while. Cause it's the last time I can tell that you'll be around. You know one day I'ma wonder what you don't want from me. Holding your weight, but I won't fall. Down to your feet where I will crawl.